al principi heu d'estar veient el campus virtual, la portada del campus virtual, i aquí, a l'inici, el que tenim és la informació relacionada amb els webinaris TAC. Si accediu aquí, a Aula Virtual, de webinaris TAC, i aquí el que tenim és tota la informació relacionada amb aquests webinaris que estem fent aquests dies. Deixo de reactivar. I bé, suposo que ja la coneixeu també. En principi, trobareu quin és el proper webinari, que és el que estem fent ara. Teniu les enquestes de satisfacció. Recordeu que després, quan acabem, heu de passar per aquí per emplenar l'enquesta. Així també serveix per certificar la vostra assistència i també per nosaltres, doncs, per millorar per les següents sessions que fem de webinaris. I després mostrar-vos que teniu molta informació, tant del curs passat, tots els webinaris que vam fer, i també d'aquest, d'acord? Ara, si anem al llistat de webinaris del 2021, veureu que, bueno, tenim molts, i el d'avui, si no m'equivoco, és el 19, a veure, 18, 19, infografies com a recurs docent i de comunicació. Aquí el que farem serà publicar l'enregistrament, un cop ja el tinguem llest, el trobareu aquí disponible, i a més també teniu disponible la presentació que utilitzarem avui. D'acord? O sigui que en qualsevol moment la podeu descarregar i la podeu revisar i la teniu ja per vosaltres i per poder tornar a revisar la informació que estarem donant avui. Perfecte, doncs dit això, me'n vaig cap a la presentació. En principi ara d'estar veient la presentació. Sí. Molt bé, gràcies. I això és una miqueta el resum del que veurem. Comentar-vos que aquesta formació és una sessió que fem de forma presencial, quan abans de tot això de la pandèmia la feien presencial, i era una sessió que ocupava 3 hores. D'acord? Eren 3 hores. Ara, amb aquesta situació, el que hem fet ha sigut passar-ho a format webinari i, a més, ho hem posat a 1 hora, d'acord? O sigui, aquest format, doncs, el que hem fet ha sigut reduir-ho a 1 hora. La idea és poder veure aquests 4 primers blocs que tenim aquí, d'acord? La definició, si definirem una miqueta què és una infografia, quina utilitat pot tindre, sobretot veurem relacionada amb el nostre entorn, no? Amb l'entorn acadèmic, veurem quins tipus n'hi ha que ens ajuden tant a agafar una miqueta d'idees o una mica d'inspiració, o a l'hora que ens trobem al davant d'una pantalla en blanc, doncs saber que potser alguns d'aquests tipus ens poden ajudar llavors ja començar una miqueta amb la nostra feina ja direccionada cap a un d'aquests tipus, i a més també ens servirà per començar a veure els diferents elements que componen una infografia. I després veurem també programari i eines, d'acord? La idea és que durant aquesta hora puguem arribar a veure aquests 4 punts d'aquí. Després tenim aquesta altra secció de recursos visuals, que és una secció que sí que la fem quan fem el presencial, i una miqueta la podríem definir ràpidament com algunes pautes de disseny per a no dissenyadors. No? Tots aquells que no som dissenyadors i en algun moment ens hem de plantar davant de la pantalla i fer alguna cosa més gràfica, més visual, doncs aquí tenim certes pautes que ens poden ajudar. Parlem des de color, a textos, a diferents tipus de fonts, imatges, d'on treure imatges, no? Hi ha molts recursos, hi ha pautes, consells, i també hi ha recursos, molts enllaços que porten a eines o recursos que us poden ser útils. Tot i que ho hem reduït a 1 hora, el que sí que no hem modificat és la presentació, d'acord? La presentació sí que l'hem deixat, com que us la deixem disponible, tota aquesta secció d'aquí, que és el que no veurem, o veurem molt ràpid, ja veurem, depèn de com vagi el temps, però que ho tindreu disponible igualment i vosaltres, després pel vostre compte, ho podeu revisar tot, d'acord? Perfecte, doncs si us sembla, ara ja sí que comencem. I com dèiem, el primer que farem serà definir què és això d'una infografia. I per fer-ho, el que he fet ha sigut agafar diferents definicions. Aquí veiem la de Wikipedia, però he agafat després també la d'un parell de gurus, no? Persones molt reconegudes dintre del món de la infografia. Però vosaltres mateixos podeu revisar totes aquestes definicions i veurem que moltes d'aquestes paraules o conceptes es van repetint. Llavors, la idea era agafar diferents definicions i marcar. Veureu que algunes de les paraules clau més importants les tenim amb un altre color i inclús les que més es repeteixen amb una mida una miqueta més gran.
D'acord? Llavors, la idea és, agafem, veiem tres o quatre d'aquestes definicions i després, amb totes aquestes que hem vist, fem la nostra definició, d'acord? Llavors, us sembla, ara sí que llegeixo el que diu Wikipedia, que diu la infografia és una representació visual, d'acord? I aquí ja ho hem ficat molt gran i veureu que això de representació visual ens ho trobarem tota l'estona i que és una de les parts més importants d'entendre dintre de del món de la infografia. Representació visual informativa que resumeix o explica figurativament. Intervenen diversos tipus de gràfics i signes, també marcat, perquè veurem que uns dels components que més ens trobarem i que més ens ajuden és utilitzar això, gràfics, signes, icones, no? Tots aquests formats més visuals que ens ajuden després a entendre el contingut de la nostra infografia. Formant descripcions, seqüències expositives, argumentatives o narratives, etc. Amb intenció, per sobre de tot, didàctica. D'acord? Aquesta sí que és una part que ens interessa, didàctica. El que dèiem, dintre del nostre entorn acadèmic, doncs les infografies ens ajuden molt a fer més comprensible, depèn de quina informació. D'acord? Per tant, didàctica ho marquem com a important. La infografia va néixer com a mitjà de transmetre informació gràficament, també ben gran, això de gràficament, de forma més dinàmica, viva, imaginativa que la merament tipogràfica. D'acord? O sigui, aquí una miqueta ja veiem parts molt importants, representació visual, gràficament, didàctica, i que no solament utilitzem textos, les fonts, d'acord? Com us deia, hi ha dues definicions més, molt breus, Albert Cairo i Jaime Serra, que us deia com a dos gurus, persones molt, molt conegudes dintre del món de les infografies, i fixeu-vos que es van repetint, en les seves definicions es va repetint doncs, també representació visual. Aquí sí que introduïm amb l'objectiu principal de comunicar informació de forma clara i profunda. No? Doncs és un format que ens ajuda molt també a comunicar. El Jaime, una eina de comunicació, es torna a repetir un altre cop això, visual, no? Ja no llegeixo tot de forma literal, però ja veieu que molta d'aquesta informació, d'aquests conceptes, es van repetint. D'acord? I utilitza els dos llenguatges de forma combinada, la paraula i la imatge, que això també ho veurem, que són les dues parts més importants. Diu, on no arriba una, arriba l'altra. Veurem que es complementen i els hem de fer complementar molt bé dintre de les infografies. Val, havent vist aquestes tres descripcions, ja podríem fer una miqueta la nostra, no? El que dèiem, agafem els pedaços d'aquí i d'allí, això que anem veient que es repeteix, i podem entendre, ja com a una miqueta de resum, la infografia com a representació gràfica, això. Ho havíem de posar sí o sí, perquè ho hem vist pràcticament a totes les definicions. Per tant, és una representació gràfica i visual que permet comunicar de manera simple conceptes complexos. D'acord? Important, un altre cop, el de comunicar. I també molt important això d'aquí. No? Ens ajuden molt a conceptes que potser solament amb el redactat, amb el text, podrien ser més complicats d'entendre o més pesats d'entendre i de llegir, doncs ens ajuden a simplificar-ho. I utilitza recursos visuals per explicar fets, esdeveniments, dades, processos, etc., estimulant l'interès i facilitant la comprensió. No? També ve el de la comprensió, que també comunicació, recursos visuals, representació gràfica, que s'anaven repetint. Val. Durant tota la presentació veureu també que totes aquestes imatges que hi ha són enllaços. Avui es passarem una miqueta ràpid, però veiem pel temps que tenim, però que sapigueu que aquí la idea és que hi ha complementen tota aquesta informació que estem donant amb diferents enllaços que porten a recursos que creiem que són importants. Aquí no ho veurem ara en detall, simplement que sapigueu de què. Aquí ens expliquen què és una infografia amb una mateixa infografia, no? Utilitzant ja el format d'infografia. Llavors, simplement, molt ràpid, que ens serveix molt, i ho veurem, per representar dades o gràfics, que és una bona eina per a l'educació, que ja ho hem dit i és una de les parts que ens interessen a nosaltres, i després també parlarem de que s'ha utilitzat molt en campanyes de màrqueting i veurem de que per la seva facilitat de comprensió, que és més atractiu visualment que no pas solament text o una llista de paraules o el que sigui, doncs s'ha fet molt popular a l'hora de poder compartir a través de xarxes socials, utilitzar per la web i sobretot per això, per arribar molt ràpidament als usuaris i que s'entenguin de forma molt ràpida i visual el seu contingut. I llavors, per això, s'utilitzen molt en campanyes de màrqueting i veurem que xarxes socials és un dels elements que més ens trobem, també. Perfecte, tanco aquí, me n'entorno cap a la presentació. I continuem. Per què són útils?
Aquí dic que abans l'era pre-internet, diguem, abans d'internet, les infografies ja s'utilitzaven i sobretot s'utilitzaven i eren molt, molt trobades, i encara ho són, a premsa escrita, d'acord? Tant a diaris com a revistes, doncs era i és una eina molt bona per complementar tota aquesta informació que s'està donant, no? La informació per fer-la més, més fàcil d'entendre, doncs s'ha utilitzat i s'utilitza molt. Aquí teniu exemples. Aquí, per exemple, de La Vanguardia. Aquest tipus... A veure si puc fer... Una miqueta més gran. Val, bueno, crec que no llegiu el text, eh? Simplement perquè veieu que ajuden moltíssim. Estem molt acostumats a veure en diaris, en revistes, aquest tipus d'infografies, no? Aquí ja parlarem també d'aquestes infografies en les que ens ajuden molt a comprendre el missatge que s'està donant, que sense aquestes imatges, o sense il·lustracions, o sense icones, o els elements que utilitzem, seria molt més difícil d'entendre, no? Això ens ho facilita molt. I visualment són atractius, per tant, faciliten la seva lectura i animen a la seva lectura. Doncs això, el que diem, abans d'internet era molt habitual trobar-ho tant en premsa escrita, és a dir, tant en diaris com en revistes, etc. Aquí hi ha un altre exemple, que és com un resum de molts exemples també de feines que han estat fent ells a altres diaris, La Vanguardia, El Mundo, ABC. Aquí ho podeu perdre una estoneta i veureu doncs, aquest tipus d'infografies que estem acostumats a veure en paper. I, bueno, i en paper, i que ara molts d'aquests diaris també, en la seva versió digital, també utilitzen, les mateixes infografies d'aquesta en format digital, també s'utilitzen moltíssim. Després, el que dèiem, xarxes socials. Un cop ja va aparèixer internet, un boom molt important que ha tingut les infografies ha sigut el que dèiem, les xarxes socials, perquè és molt fàcil de compartir, molt fàcil de que es faci viral, perquè ràpidament, en un minut o dos minuts, que és el que invertim en cada un dels posts que llegim, ja sigui Twitter, sigui Instagram, sigui Facebook, el que sigui, doncs resumim la informació de forma molt sintetitzada però molt visual, i això facilita sobretot això, el que sigui molt fàcil compartir, el que es faci viral de forma molt més ràpida, que no solament si és text. I aquí tenim un parell d'exemples. Alfredo Vela és el seu Twitter, que habitualment molta informació la penja també amb infografies, no solament seves, tot el que enllaça moltes infografies de molt tipus d'informació, i per perdre-hi una estoneta i per veure una miqueta què és el que s'està fent, doncs va molt bé. Us ho deixo també aquí, una miqueta el vostre... perquè ho pugueu veure el vostre aire. I després GenCat, com a exemple també, a l'hora de comunicar... GenCat, per exemple, doncs qualsevol cosa que hagi de comunicar, si us hi fixeu, utilitza moltíssim, moltíssim les infografies. Aquí l'exemple de la prova de sirenes, quin so d'inici d'alerta, no? I t'explica una miqueta gràficament quin tipus d'alarmes trobem, i per comunicar-ho utilitza moltíssim. De fet, si anem a la seva pàgina, hi havia... A veure, no, actualitat, aquí, dintre de la secció d'actualitat hi ha una secció d'infografies. Perdona una miqueta l'exemple, de quin ús en fan de les infografies, però qualsevol cosa que hem de comunicar, per exemple, amb el Covid també, estem molt habituats a que sempre es presenti en aquest format d'infografia, cosa que demostra que a l'hora de poder presentar i mostrar aquesta informació a la gent ajuda moltíssim. Bé, també ho teniu aquí. Vas tirant ràpid, si en algun moment em passo de velocitat, m'atureu, m'ho dieu. I després, recurs visual, aquí, infografia, aquí una miqueta el que ens serveix és ja per enllaçar amb la següent secció, no? És per què estem dient tota l'estona que fem que sigui més comprensible, que fem que sigui una bona eina per a la docència, i aquí ens explica una miqueta el per què, no? I una miqueta el resum vindria a ser que som molt visuals, que molta de la informació que rebem diàriament és a través dels ulls, i com aquesta informació la retenim molt més ràpidament i l'entenem molt més ràpidament que no pas amb una lectura, per exemple. Aquí us donen, si encara no esteu convençuts, aquí segur que us convencen amb moltíssimes dades i informació. Us ho deixo també a vosaltres per la lectura. I amb això ja sí que enllacem amb el que dèiem, són visuals i la importància dins de la docència i l'aprenentatge. Doncs que és una eina que, perquè veiem les seves característiques, és ideal per poder aplicar dins del nostre entorn acadèmic. Per un cantó hem separat
quines poden ser les funcions que pot tindre en cada un dels casos. No? Com a docents, ens pot servir per a generar contingut acadèmic, per facilitar, doncs, a lo millor, algun concepte que pot ser una miqueta més complex, un concepte que volem que sigui una miqueta més atractiu, podem utilitzar la infografia com a investigadors per comunicar resultats. No? Aquí també són molt útils, sobretot podríem pensar també com els pòsters acadèmics, no? Una miqueta entrecomillat això, però un pòster acadèmic com si fos una infografia, no? amb un format ja molt tancat i molt marcat, però en definitiva, quan fem la formació també de pòster acadèmic, insistim moltíssim en que aquesta informació ha de ser molt visual, d'acord? Ha de ser molt visual i hem de saber traslladar tota aquesta informació que tenim de la nostra investigació, resultats, etc., convertir-ho en un format que sigui més agradable i que sigui més visual, en aquest cas per fer un pòster acadèmic i en aquest cas per fer una infografia que ràpidament, amb un cop d'ull, fer una lectura diagonal, en diagonal, puguem entendre molt clarament de què ens estan parlant i si ens interessa o no ens interessa i quina part ens interessa més, etc etc. I, per últim, els estudiants, per aplicar els seus treballs acadèmics el mateix. Una mica de la funció és la mateixa, per poder convertir tots aquests continguts en un format una mica més atractiu o més comprensible. I com a exemple, teniu aquí, fixeu-vos aquí a l'esquerra, tenim un format de taula en el que tenim, per un cantó, diferents flors, amb els noms de les flors, i per un altre cantó tenim dues columnes més, una quan, en quin moment s'obren aquestes flors i en quin moment es tanquen. D'acord? I ens serveix molt bé perquè, de fet, aquí tenim la taula i ja és ja és totalment comprensible, ja s'entén perfectament. És un format que ja estem molt acostumats i que ja sabem i que ja fa la seva funció, no? En tot moment, quina flor quan s'obre una estanca, és molt fàcil de llegir-ho i és molt fàcil d'entendre. Però si ho convertim en un format més visual, doncs realment guanyem que sigui molt més atractiu, donem més informació, en aquest cas ja no només donem el nom de la flor, sinó que també ja estem presentant, no? Quina forma té. I ho fem una miqueta, aquí ja es busca una miqueta la creativitat en cada moment, no? Aquí s'ha buscat les hores del dia, doncs, fent una miqueta el seguiment com del sol. No? Després aquí ja, amb les infografies, creativitat al poder, no? Aquí se'ns obre tot un món de possibilitats, però veieu que és molt més atractiu, és molt més fàcil, el que dèiem, amb una xarxa social, compartir això. Segurament poca gent ho compartiria, però en canvi això, que és més atractiu i que és fàcil de comprendre, doncs segurament sí que ho aconseguiria. D'acord? Després aquí teniu, això d'aquí també és un enllaç a un vídeo d'un agent de Visme, que és una aplicació que després veurem també, que en parlarem. I el que sí que tenen molt bé és que tenen tota una secció de tutorials, de videotutorials, en el que no només expliquen la seva eina, sinó que també tenen molts tutorials explicant tots aquests conceptes d'infografia. No? I aquí veureu que us porta en un moment concret del vídeo en el que parla, doncs, això de per què, el mateix que veiem a la infografia anterior, de per què són visuals, per què és tan important traslladar tota aquesta informació a un aspecte més visual. Doncs aquí també ens ho expliquen. També ho deixo per vosaltres, per quan pugueu, tingueu una estoneta, és interessant de veure. Molt bé, doncs seguim. Fins aquí tot bé? Tot bé, Jordi. Perfecte, gràcies. Doncs ara sí que passem a veure els diferents tipus d'infografies. I abans, però, de veure els tipus en concret, el que sí que veurem són dividir-los una miqueta en dos grans grups. Per un cantó tenim aquelles infografies, com veieu aquí, que la part visual no és important per entendre el contingut. És a dir, no és important, ens ajuda i ens ho facilita i li dona un toc més agradable, més atractiu, més fàcil de consumir, però si en aquest cas, l'obriré perquè així ho veureu millor, en aquest cas, en aquesta infografia, si no poséssim aquestes icones, si no poséssim un text més gran, aquestes il·lustracions que tenim per aquí, si no fiquéssim tota aquesta informació més visual, la informació, el contingut, es podria entendre igualment. És a dir, no és imprescindible. Ens pot ajudar, però no és imprescindible. D'acord? Podríem ficar tots aquests percentatges, podríem ficar una llista amb tota aquesta informació i s'entendria perfectament. No? El que passa que amb aquestes icones d'aquí, les il·lustracions ho fem més atractiu i, a més, donem certes pistes. No? En tot moment ja sabem, doncs, ja podem relacionar de què s'està parlant aquí, que sigui blockchain, que sigui transport, no? En cada il·lustració ja ens dona pistes i si a mi m'interessa
En realitat virtual, per exemple, doncs potser això ja em dona molta pista de què m'estan parlant. O sigui, m'ajuda una miqueta a entendre el missatge, però el contingut seria perfectament comprensible sense tots aquests detalls visuals. D'acord? Aquest seria el primer gran bloc. Sí? La part visual no és important. I després l'altra, doncs, suposo que ja us imagineu que és que la part visual sí que és important per entendre el contingut. D'acord? Aquí tenim aquest exemple. Vaig obrir-lo també. Bé, encara que no veieu el text, solament com per tindre una miqueta d'il·lustració aquí. En aquest cas, sí que és quasi fonamental tota la part d'aquesta gràfica que tenim. És a dir, per exemple, aquí, bueno, no ho llegireu, però aquí em fica, la pota aquesta d'aquí em fica segmentos del tarso. No? Això, si per exemple ho veig, si no tinc la informació visual i solament tinc text, solament perquè m'expliquin què és això del segmento del tarso, potser quan he acabat de llegir el paràgraf ja m'he avorrit i ja he tancat tot. No? Llavors aquí, solament amb aquesta informació molt ràpida, sé, va el tarso, ah, vale, doncs el tarso és la pota aquesta d'aquí, perfecte. No? I tota la part visual m'ajuda moltíssim a entendre. Evidentment també hi ha el text i el text és tan o més important que la part visual, però sense la part visual seria molt difícil entendre tota aquesta informació que ens estan donant aquí. Sí? Llavors, aquests serien els dos grans blocs, els dos que penjarien, de tots els tipus que veurem ara, pengen tots d'aquí, d'aquests dos grans grups. Però la majoria de mortals que no controlem la part d'il·lustració, de dibuixar, etc., segurament les que més utilitzarem i més farem servir són la U, d'acord? Veurem que aquestes, evidentment, la dificultat a l'hora de crear-les doncs no té res a veure amb aquesta d'aquí, evidentment. No? Llavors, per la majoria de nosaltres, la nostra finalitat seria aconseguir aquest tipus d'infografies. Vale. Després, ara ja sí que passem a veure diferents tipus, tipus referents a que tenen una finalitat concreta. Jordi, una pregunteta abans que continuïs. Sí, la Montse pregunta pel xat com es diu el canal de tutorials que has mencionat. Com es diu el canal de tutorials, perdona? Sí, que has mencionat. Sí, no és un canal de tutorials, és això d'aquí. És Visme, que és la, és l'eina... vale, són aquesta gent d'aquí, Visme, però no sé si ho veieu massa bé. Que veurem que és una aplicació, és una aplicació. El que passa que ells creen, generen moltíssim contingut també de formació. Fan aquest tipus de vídeo, que a més són molt atractius, són molt xulos, està molt ben explicat. I són molt constantment estan publicant coses noves. Tenen moltíssima informació, tenen també molts documents PDF llarguíssims, superinteressants. Us en podré compartir alguns. Posaré algun aquí al webinari TAC també perquè tingueu la referència de la informació que donen i que també sapigueu de què és la gent de Visme, d'acord? O sigui, això al canal de Visme, allà trobarem moltíssima informació. Perfecte. Està molt bé. A tu. Vale, me'n torno cap aquí. El que dèiem, entrant dintre dels tipus, la idea ara és no solament veure, o sigui, no és que siguin aquests tipus estiguin estipulats i que han de ser d'aquest tipus o d'aquest altre, no, simplement és una agrupació que hem fet nosaltres perquè creiem que és més fàcil després d'entendre i que, però bueno, que crec que pot ser útil perquè al moment que comences a fer una infografia i saps més o menys quin és el contingut que hi vols posar, sabent que hi ha aquests diferents tipus, dius, ostres, però mira, aquest tipus d'infografia m'encaixa molt bé per explicar el que jo vull explicar. Llavors, solament conèixer-los de què existeixen, però jo et dic, és algo molt abstracte. En aquest moment nosaltres hem fet aquest tipus d'agrupació, però en podríem fer un altre totalment diferent. Però creiem que amb aquesta més o menys toquem les diferents eines, els diferents tipus d'infografies que us poden anar bé. I, a més, també ens serveix, ara començarem a comentar ja els diferents components. Com que veurem exemples de cada un d'ells, ja ens serveix també per anar veient quins components integren les infografies i podem utilitzar nosaltres. Per primer, la de llista, enumerar ítems. Podríem dir que aquesta és la més senzilla de totes. Aquesta, simplement, en lloc de fer una llista, o doncs, pas 1, pas 2, pas 3, o què és el que s'ha de fer, 1, 2, 3, 4, el que sigui. No? Totes aquestes llistes que poden ser numerades o no numerades, també. Doncs en lloc de ficar-ho solament en text, poden quedar visualment més agradables si ho fiquem en un format així més gràfic. Una de molt senzilleta, obre primer una de molt senzilleta. Fixeu-vos que aquí
simplement 10 idees per a usar infografies en secundària. I simplement és una llista, o sigui, és una llista que no té, aquí ho hem ficat els números, podria ser no ordenada, però en lloc de ficar solament el text, d'aquesta manera el que diem, aconseguim que visualment sigui una imatge, sigui més fàcil, més atractiu de ficar-te i llegir-ho, i sobretot per això, per compartir-ho en xarxes socials o el que sigui. Però fixeu-vos que no té res. O sigui, aquí simplement els components que tenim són per un cantó el text, que evidentment ja ho dèiem, de que, ja en parlarem més, de que el text intentarem minimitzar-lo al màxim possible, o sigui, sintetitzar tot el que puguem, i tot allò que puguem fer-ho en un format més visual i que s'entengui ho farem visual, però el text sempre ens acompanyarà. Llavors, simplement el que tenim és un text, en aquest cas unes icones, podríem dir, que són aquestes que porten els números, i després un altre element que també trobem molt habitualment són el que podem anomenar com a contenidors, és a dir, és un lloc en el que agrupem la informació, en aquest cas podem entendre com un contenidor aquestes menes de banderetes que hi ha aquí. Simplement és que de forma visual agrupem la informació, la fem una miqueta més atractiva, però a part agrupem el contingut que tenim i ho fem com amb aquest tipus de contenidors. I aquí s'ha utilitzat doncs, aquesta mena de bandereta. Però ja veieu que no té res, o sigui, això podria ser una llista que ocuparia superpoc i aquí s'ha volgut fer una miqueta més atractiu així. O sigui, aquest infografia la més senzilla que podríem trobar, d'acord? Dintre d'això, doncs, cada cop ho podríem anar complicant una miqueta més. Aquesta, per exemple, tota aquesta bombolleta són exemples, eh? No els obrirem tots, simplement sabeu que després, quan vosaltres obriu la presentació, les podreu trobar aquí. Aquí una mica és el mateix, pot ser una llista, veieu que també aquí estem a la secció 1, aquí fan com una mena de blocs, fixeu-vos que també tenim molt de text, tenim aquests contenidors, d'acord, que el que diem agrupen certa informació i la fan una miqueta també més atractiva, i després les icones. D'acord? Aquests tres elements, text, contenidors i icones, són els que ens acompanyaran tota l'estona i que solament amb això ja podem fer infografies prou atractives i prou entendibles. Fixeu-vos que aquí cada cop ens podem complicar més, podem ficar mapes, podem ficar informació una miqueta més complexa, però en definitiva no deixa de ser el que dèiem abans, una llista. El que passa és que aquí, en cada un dels punts, podem entendre com un petit bloc amb més informació a dintre. Sí? Perfecte. Això pel que fa a la llista. Però ja ho veureu, que n'hi ha més. Aquí, per exemple, aquesta el que fa és reduir el text al mínim i el que fan és que amb aquestes petites icones d'aquí que s'han creat, doncs ja s'entén què és el que es vol representar a cada un d'aquests àpats en aquest cas. D'acord? Perfecte. Tanquem ja aquesta d'aquí i aquesta seria la més bàsica, la de llista. Seguim. La següent, la que sigui infografies que serveixen per mostrar dades estadístiques. Molt habitual, d'acord? N'hem vist moltíssimes, seguirem veient moltíssimes, perquè realment la infografia és una molt bona eina a l'hora de simplificar o de fer entendre de forma fàcil tot aquest tipus d'informació que són més dades, que poden ser més àrbols a l'hora de llegir-les o d'interpretar-les, doncs ens donen moltíssimes eines que ens ho faciliten. D'acord? Aquí una altra idea, el que ja hem vist abans també, de substituir taules, tot el que siguin taules, doncs segurament ho podrem passar a un format més visual, informació numèrica, que podem utilitzar un munt de gràfics diferents, que més atractius, menys atractius, més... Clar, dependrà també una miqueta del contingut que tinguem. I després ja veurem també de què podem treballar amb les mides de la font. Aquelles parts que siguin més importants, els podem donar una mida que sigui més gran perquè guanyi més importància. D'aquí com a exemples, mira, aquesta d'aquí no és una infografia com a tal, sinó que és com una mostra de les diferents opcions que tenim per a aquest tipus d'infografies. I veiem, per exemple, una cosa que també és molt habitual ara, que s'utilitza molt, són els minutets aquests d'aquí, dones, homes, aquests minutets que el que fan és representar amb aquestes icones un percentatge. I el que s'acostuma a fer molt és que el percentatge que volem destacar està en un color més fort, i després, si per exemple féssim un 50%, ho faríem fins aquí, i tots aquests d'aquí seria la mateixa icona, però amb menys intensitat, una miqueta més gris. Bé, com aquí. De fet, aquí ho tenim. D'acord? Aquí tenim aquesta pantalla d'aquí amb un color més gris, si ho veieu massa bé. Intento fer una miqueta més gran. Tenim, o aquesta d'aquí, no, millor, eh? Aquesta d'aquí tenim aquests mòbils amb un color més fort,
i després tenim aquests altres més fluix, no? Entenent que aquí tenim el 80% i aquest seria el 20%. Bueno, doncs això és el que dèiem abans, una miqueta de creativitat, de buscar... La facilitat que ens dona això és que buscarem una icona que tingui relació amb els continguts que estem donant. Llavors, encara guanyem més a l'hora de que sigui més atractiu i que tingui més relació amb allò que estem donant. Però fixeu-vos que la resta és igual, és text, aquí podríem entendre el contenidor com aquesta bandereta d'aquí, no? O contenidor com una circunferència, simplement. I aquí podríem fer que la circunferència, aquí no ho hem fet, però la circunferència, segons el percentatge sigui més gran, doncs que la circunferència també sigui més gran, no? Encara que no sigui... I amb les infografies tampoc no ens hem de preocupar en excés a l'hora de que, ostres, si és un 89%, ha de ser exactament el 89% comparat amb l'altre, no, tampoc, no? Que simplement visualment ja es vegi que el 89% és bastant més que aquest 24% o aquest 6 o aquest 18, no? O sigui, buscar una miqueta l'estratègia. Sí, aquí teniu més exemples. Bueno, tinc els veïns fent obres, no sé si molesta molt o no. Sí, sí, ho sentim. Bueno, espero que no... que se m'entengui igualment, eh? Sí, sí. Com a exemples, doncs, jo, aquí més. No, aquí, com que parlem d'un entorn de medicina, doncs han utilitzat els aparells aquests per el mateix que dèiem, no? Per fer un percentatge, els minutets que dèiem abans, no? O sigui, buscar aquestes estratègies que de forma visual siguin atractives. Aquí teniu més exemples, d'acord? Dades estadístiques superimportants. Estem molt acostumats també a veure-ho perquè ajuden molt a la comprensió de les dades. Una altra, línies temporals. En aquest cas el que fem és mostrar l'evolució d'algun esdeveniment, per exemple, aquí en aquest cas ens estan mostrant, el que fem és fer una línia, que és la nostra línia del temps, és a dir, una línia que al llarg d'aquesta línia el que fem és posar aquells moments clau que a nosaltres ens interessen. Doncs aquí, per exemple, tenim la línia del temps i ens marquem aquí que el 1991 va aparèixer la primera pàgina web, per exemple, no? Ens diuen aquí. Llavors anem avançant amb la línia del temps i el 93 doncs, va passar això, el 98 va passar allò, no? És una línia del temps i que després anem recorrent aquesta línia al llarg del temps i ens va donant aquells punts clau que ens interessen. I fixeu-vos, però, que si ho descomposem en els diferents tipus de contingut que tenim, que estem utilitzant, fixeu-vos que simplement tenim la línia i després tornem a tindre icones, tenim aquí les icones, tenim un contenidor, que en aquest cas és aquesta circunferència d'aquí de diferents colors, i text, i ja està. O sigui, insistim un altre cop en què amb aquests tres elements ja podem fer aquest tipus de composició també. El que passa que aquí sí que donarem importància a la línia del temps. No, això també ens va molt bé, per exemple, s'utilitza molt per biografies. En el cas de que volem explicar la vida d'algú, en aquest cas tenim la vida del Jeff Bezos, que és el fundador d'Amazon, i explico una miqueta la seva vida, i aquí el que s'ha buscat és, a la línia del temps és aquesta d'aquí. Va fent aquesta forma, va recorrent, aquesta és llarguíssima, eh? O sigui, va baixant, i tota aquesta línia la vas anant seguint, i el que et va donant és punts en cada moment de la seva vida en el que han passat algunes coses rellevants i les destaquen d'aquesta manera. I fixeu-vos un altre cop, que estem en el mateix. Tenim la línia del temps, aquí l'han buscat fer d'aquesta manera, però després el que tenim és icones i text. D'acord? O sigui, insistim en el que amb això ja en tenim més que suficient per fer els nostres dissenys. Bé, aquí en teniu més, de tot tipus. Aquí, per exemple, es poden, no solament hi hagi solament una línia del temps, sinó que aquesta és la d'internet, aquesta d'aquí és vídeo i televisió, videoconsoles, i en cada moment què és el que va passar, no? Si ha sigut simultàniament al mateix temps, abans, després, doncs ens ho van ficant així. D'acord? Perfecte, línies temporals. Seguim. I aquí explicar un procés. Aquestes són molt semblants a les primeres que hem vist de llista, però sí que les podem diferenciar perquè en aquest cas sí que tenen un format com a més tutorial. Diguem, no? Pas 1, pas 2, enumeren els passos. Per exemple, aquí, aquest exemple d'aquí. A veure si em puc fer una miqueta més gran, si em veu bé.
Aquí, doncs, passo 1, inici del procés, què passa? I si passa això, doncs hem de fer això altre. Seguim, pas 2, etcètera, etcètera. No? Ens van donar totes les pautes i tornem-hi. Què tenim? Text, icones, en aquest cas. I després aquestes fletxetes que ens indiquen quins són els passos que hem de seguir. Molt útils també, tots aquests tipus de tutorials o d'aquest tipus de guies també molt, molt, molt útils i molt... Aquestes, per exemple, les que hem vist de GenCat són les que més utilitzen. D'acord? Totes aquestes. Què hem de fer si ens trobem en aquesta situació? Doncs pas 1, pas 2, pas 3 i utilitzen aquest format text, icones també la majoria de vegades, il·lustracions. I aquestes, per exemple, també són les que podríem trobar als manuals de l'IKEA, per exemple. No? Allí inclús intenten reduir el temps aquí sí que al mínim i simplement amb les icones, amb les il·lustracions, puguem ja muntar els nostres mobles. Perfecte. I ja acabem amb els tipus d'infografies, en aquest cas la comparativa, que també s'utilitza molt. La comparativa el que fa és, tot això, comparar entre dos o més, dos, tres, quatre conceptes o persones o tecnologies, el que sigui, no? Fan la comparació. I el que fan, ho diré aquesta d'aquí, el que es fa és dividir la nostra infografia per la meitat, d'acord? La partim per la meitat. I la idea és que si la tanquéssim, aconseguíssim tindre aquesta simetria. El que fem és, en un cantó, aquí, estem posant la informació del Kobe Bryant i aquí la del Michael Jordan, d'acord? I l'important és que sempre estiguem comparant exactament el mateix, d'acord? Aquí, per exemple, premis, quants campionats ha guanyat? Tants campionats. Doncs l'important és que a l'altre cantó, a la simetria, diguem, aquí estiguem també dient quants campionats, en el seu cas, ha guanyat Michael Jordan, per exemple, no? O sigui, sempre fem aquesta comparativa. Ha de correspondre sempre, cada una d'aquestes línies d'aquí s'ha de correspondre amb la mateixa informació. Però d'aquesta manera, visualment, és que és superfàcil, superràpid de poder comparar, ja et dic, aquí, en aquest cas són les dades dels jugadors de bàsquet, però ho podem fer, per exemple, doncs, aquí amb tecnologia. No? Aquí ho hem fet, Instagram i Vine, doncs, les diferències. Aquí hem ficat el fons de diferents colors per fer aquesta separació i ràpidament, doncs, en quins dispositius podem posar-ho? Doncs en aquests dos. Temps de vídeo, doncs veieu que ens donen informació tant d'un cantó com de l'altre. D'acord? Molt, molt útils també aquestes. I molt habituals, eh? I tornem al mateix. Què tenim? Text, icones i contenidors. I ja està. I després és com fem aquesta distribució de l'espai, que en aquest cas ho partim d'aquesta manera per la meitat i ho anem col·locant així. Perfecte. Molt bé. Fins aquí bé? Algun dubte, alguna pregunta? El xat està tranquil. Vale, perfecte. Gràcies, Tania. De res. Val, doncs ara passem, ja estem al quart punt, val? Que aquest sí que és el que hi volíem arribar com a part important també de quines eines o quins programaris podem utilitzar per fer infografies. També hem fet dos grans blocs. Per un cantó tenim les eines 2.0 i per un altre cantó programari com a tal. Les diferències. Les eines 2.0 les entenem com aquelles eines que no cal fer instal·lació, habitualment són online, és a dir, estan en línia i són servei que simplement necessitem tindre internet i un navegador per poder utilitzar-les. I que entre les seves característiques, les més importants són que per un cantó tenim unes funcionalitats que són gratuïtes, però després n'hi ha algunes altres que ja són de pagament habitualment, eh? Pràcticament totes, i en tenen algunes que són de pagament. I l'important per nosaltres és saber quines són aquestes funcionalitats que són de pagament, d'acord? Per després no haver fet tota la nostra infografia i que ens en portem alguna sorpresa, com per exemple que no podem exportar-la i solament la podem fer, solament la podem compartir en línia, per exemple. I si ho hem de fer a través d'una pàgina web o d'un blog o d'un Twitter, doncs perfecte, ens pot servir, però si el que volíem era descarregar-la per després penjar-ho a la paret, doncs acabem de fer tota la feina i no podem després fer aquesta exportació si no paguem, no? Llavors és important que sapiguem quines són aquestes limitacions per no trobar-nos amb aquesta sorpresa. D'eines 2.0 relacionades amb infografies o amb disseny o... N'hi ha, bueno, moltíssimes, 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 cada cop més, n'hi ha moltíssimes.
Aquí simplement hem destacat aquestes tres, però no vol dir que aquestes tres siguin les millors, eh? Simplement que són tres bons exemples del que ens podem trobar, però en podríem trobar molts més, eh? Des de PictoChart, a Genially, a qualsevol... Hi ha moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes. Però insisteixo que l'important és saber la versió gratuïta, després si volem pagar, que, doncs el mateix, ara que estigueu més còmodes. Però si no, sí que saber quines són les limitacions que tenen unes i que tenen altres. Llavors, d'aquestes tres, va entrar en més detall, eh? Però, per exemple, la Canva, a mi personalment, doncs és una que m'agrada molt. D'acord? El Canva m'agrada molt perquè la forma que té d'utilitzar-la és molt semblant a totes les altres. Totes més o menys funcionen igual, però aquestes sí que a mi m'agrada perquè tens molta... A la versió gratuïta parlo, eh? La versió gratuïta ja tens molts recursos, com per exemple imatges, com per exemple icones, diferents tipus de text que ja te'ls posen un al cantó de l'altre i veus com queda visualment. Pots exportar, el que deia, pots exportar i no et fica ninguna marca d'aigua, d'acord? Moltes de les limitacions que posen normalment és això, o que no pots exportar-ho, o que pots exportar-ho però a una resolució baixa, o que et posen la marca d'aigua, que en algun punt et posen el logo o el nom de l'empresa, d'acord? De l'eina. Canva, això no t'ho fa, o sigui, t'ho deixa exportar, té algunes limitacions, té algunes coses de pagament, però per fer el més bàsic i una miqueta més enllà, Canva funciona superbé. Després intentarem entrar una miqueta i veure. Suposo, bueno, molts de vosaltres entenc que ja el coneixereu, eh? Però bueno, intentarem accedir-hi un momentet i veure què és el que ens hi trobem. Pel que fa a Visme, és el que parlàvem abans. L'he ficat també perquè, sobretot per el que diem, que tenen els videotutorials aquests que estan superbé, tenen moltíssima informació que està superbé, i el programari, l'eina, doncs és molt semblant a aquest. A mi personalment m'agrada més Canva perquè, sobretot perquè dic de recursos. Recursos gratuïts Canva en té molts més i Visme jo trobo que en té menys. Però bueno, veurem una diferència que crec que és important a l'hora de tindre també. Ara en parlarem. I després Infogrames, perquè Infogrames està... Bueno, jo t'ho fico aquí. El seu punt fort és treballar amb gràfics, tot el que sigui doncs el que hem vist abans, eh? Sobretot diferents gràfics, que si de barres, que si de dònuts, que si no sé què, en tenen molt bé. I té una cosa xula que t'aporta molta interactivitat. O sigui, tu tens la teva gràfica feta i tu pots anar clicant i desclicant perquè la informació es vagi apareixent o no, segons tu la treus o la poses, tot s'adapta a la informació que tens i està molt bé. Però, precisament, per tindre aquesta part interactiva, el que sí que està pensat és que sigui tot online, tot en línia, perquè tu puguis compartir-ho. Aquest sí que et fica en la marca d'aigua i, important, no permet l'exportació. O sigui, si ho fas per fer un cartell, per exemple, doncs en aquest cas hauràs de fer algun tipus de trampa, de captura de pantalla o alguna cosa, perquè com a tal no te la deixarà exportar. O sigui, que són coses que no tindrem, que és important, que abans de ficar-nos a treballar amb una eina, que no després, quan hem acabat, ens trobem una sorpresa. Ara continuarem amb aquestes eines, que crec que són les més destacades i importants. Però sí que hem de saber també que hi ha el que és com a programari com a tal. Programari entenem que són programes que ja sí que ens els hem d'instal·lar al nostre ordinador i que treballem en local. Els més coneguts, doncs, l'Adobe Illustrator, el Photoshop. I una altra cosa negativa que tenen és que la majoria d'aquests programes sí que són amb llicència, són de pagament. Doncs aquests que són els més destacats. Ara, això sí, què t'ofereix? Aquí sí que creativitat al poder. O sigui, et deixa fer el que tu vulguis. Ho has de fer tu. Això sí, no t'ho donen fet. Igual que totes aquestes eines, moltes vegades ja tens certes plantilles, tens ja moltes ajudes que simplement vas arrossegant i vas canviant el text, o vas canviant la imatge, o vas canviant no sé què, i ja ho tens, no? És molt ràpid. En canvi, aquí pots aconseguir el que tu vulguis, però sí que ho has de fer tu i ho has de treballar tu. Hem posat aquí també el Publisher perquè és l'eina de maquetació que ens ofereix Microsoft i que està inclòs dintre de l'Office 365, que és el que tenim a la universitat. Per tant, tots tenim la llicència d'aquest Publisher. I és un programa de maquetació. Maquetació de què? Doncs, maquetació com si haguéssim de fer una revista, per exemple, no? I com distribuïm tots els elements. On fiquem el text, on fiquem les imatges. Llavors, per fer infografies també ens pot ser útil. I després, un altre que també és llicència de pagament, però que està inclòs també dintre de la URB
el BitLabs és aquesta de l'SmartDraw. D'acord? Aquesta, ja l'obro un momentet. Aquesta, en un principi, va ser creada o va ser més coneguda per aquest tipus de diagrames, no? Diagrames de flux, etc. Doncs funcionava molt bé. Però després ha anat obrint les diferents opcions que tenen. Me'n vaig aquí a templates. Fixeu-vos que aquí quins tipus de templates us ofereixen. Hi ha de molts tipus i n'hi ha una d'elles que és infogràfic, aquest d'aquí. D'acord? Doncs aquí també teniu aquestes plantilles que ja les podeu utilitzar, però si no, després teniu tots aquests, de manera com de diagrames, podríem dir que ens poden ajudar molt també a fer les infografies. Dels diagrames se'n parla a l'última secció, aquella que us deia abans de disseny per a no dissenyadors, doncs també se'n parla i també teniu l'enllaç cap a l'SmartDraw perquè teniu totes aquestes opcions d'aquí. Jo personalment crec que el que està bé d'aquí és que dius, doncs mira, per exemple, aquest d'aquí, mira, aquest m'encaixa molt bé amb el que jo vull dir, visualment m'agrada, perfecte, vull utilitzar. Pots fer-lo aquí, crear-lo, i després el que faré és exportar-lo i ficar-lo on tu realment estàs fent tot el muntatge. Pots fer el Canva, per exemple, o el Visme, o el Genially, el que sigui. D'acord? Tu pots exportar d'aquí i tu importes com tu ho estàs treballant. O sigui, crec que per agafar aquestes parts pot ser útil. Per fer-lo tot, jo personalment no. Personalment no. Però, bueno, com que tenim la llicència, creia que també era important que ho sapiguéssim. I no només per infografies, però tot el que tenen aquí, n'hi ha que estan molt bé i funcionen molt i molt bé. Perfecte. Tenim 10 minutets. Vale, doncs, si us sembla, mira, accedeixo al Canva una miqueta perquè ja entenc que la majoria de vosaltres ja ho coneixeu, però tot i així sí que us vull explicar una de les limitacions que crec que és important a l'hora de fer infografies. Bueno, que sapigueu que tots aquests programes també ofereixen diferents plantilles que, a més, les agrupen també segons el que vulgueu fer. El bo que té això és que us adapta a l'entorn de treball amb les mides que toquen. Per exemple, si vols fer un post a Instagram, doncs les mides que van bé no són les mateixes que si vols fer una infografia com les que hem vist, d'aquestes que vas fent scroll cap a baix perquè tens tota la informació cap a baix. Llavors, el bo que tens és que si tu ja agafes una d'aquestes encarades al que t'interessa a tu, ja tens aquestes mides i ja tens molta feina feta. Pel que fa a infografies, ja agafo una secció d'infografies i ara aquí a l'esquerra, fixeu-vos, pràcticament tot funciona igual. Aquí a l'esquerra tinc tots els elements amb els que jo puc anar treballant per grups. I una d'elles és les plantilles. Totes aquestes plantilles jo les tinc disponibles per poder treballar aquí al Canva. N'hi ha de gratis i després n'hi ha que són de pagament també. Però fixeu-vos que de gratis n'hi ha moltíssimes. Jo crec que de les aplicacions que hi ha, pel que fa a les opcions que et donen gratuïtes, Canva és les que a mi personalment trobo que tenen més coses. Aquí podríem agafar una plantilla, m'hi agafo una línia de temps, per exemple. Aquesta línia de temps d'aquí. I el bo que té això ara, a veure si puc fer més gran... A veure, m'he passat. I el bo és que jo ara tot això tinc aquí muntadet i jo el que puc fer és simplement anar modificant cada un d'aquests textos, la barra aquesta, qualsevol cosa la puc adaptar absolutament tot. Puc canviar els colors, el tipus de lletra, treure, posar, puc afegir més coses i des d'aquí vas buscant tot allò que a tu t'interessi. Doncs imatges, per exemple, pots buscar imatges, totes aquestes són gratuïtes, les pots utilitzar, n'hi ha moltíssimes, van fer... Fa cosa d'un any o així van fer un acord amb una d'aquestes plataformes que són un banc d'imatges dels més potents i això significa que ara aquí n'hi ha moltíssimes, de gratuïtes n'hi ha moltíssimes. Això pel que fa a imatges, pel que fa a elements, doncs tens diferents també icones, il·lustracions, formes, cada una d'aquestes t'ofereix, també tenen gràfics. Vaja, està molt completat. Simplement que sapigueu que aquí aneu accedint a cada una de les seccions. Aquí el que deia, per exemple, el text i el text... Aquí ja teniu exemples de com queda aquesta font amb aquesta altra, no? I dius, doncs mira, m'agrada com queda pels títols això i per la resta això altre. És que ja ho tens fet i simplement després canviarà el text. Músiques. Una cosa que també trobo que està molt bé de Canva, la versió gratuïta, és que
tu pots pujar arxius, d'acord? Tu pots anar pujant els arxius i jo ara, bueno, tinc moltíssims. I en cap moment m'han dit que hi ha prou, que borri per ficar-ne de nous. Moltíssims, moltíssims. I en cap moment m'han dit. I en altres aplicacions sí que m'ha passat, que potser quan ja portes 20 imatges, dic un número per dia, doncs diuen que hi ha prou, que ja no tens més capacitat, que si vols has de borrar per ficar-ne de noves. I aquí, vaja, a mi mai m'han dit res, en tinc, això, moltíssimes, d'acord? ¿Vale? Això pel que fa a Canva. I el detall que sí que us vull comentar és una de les limitacions que té és que si jo ara el que vull és redimensionar, ¿vale? Imagineu, ho torno a ficar una miqueta més petitet. Imagineu que jo, tot això d'aquí baix, bueno, la línia no me la carregaré, tot això d'aquí baix ja no ho vull, d'acord? Tot això d'aquí no ho vull. I tinc tot aquest espai blanc aquí sota. I jo el que vull és redimensionar i dir, bueno, jo no, la meva infografia, tota aquesta part d'aquí no la vull. Doncs aquí sí que tenim un problema. Quan li donem a redimensionar, sí que ens diu que hem de passar per caixa. Val? Aquesta és la limitació que jo trobo que és més important perquè fa infografies. Que tampoc és un drama, eh? Perquè si jo després d'això el que vull és descarregar-m'ho, que sí que m'ho deixa descarregar, m'ho deixa exportar, d'acord? Jo puc això agafar i descarregar PDF per a impressió, a més tenen bona qualitat, jo puc descarregar i després en PDF o JPG el que m'interessi. Jo puc fer el JPG, per exemple, i després en qualsevol programet bàsic puc agafar i retallar-li això. D'acord? O sigui que podríem buscar la trampa, però sí que trobo que per una infografia o tens molt clar la mida que ha de tindre, si no després el que heu de fer és tu tirar llarg i després que s'obri. I el que s'obre després ho retallarem per un altre cantó. Però no pots redimensionar-la. D'acord? Aquesta és la limitació que jo trobo més important pel que fa infografies. En canvi, per exemple, la de Visme, treballa molt semblant, que, bueno, és igual, agafo qualsevol dels que... Ja veieu que aquest no l'he utilitzat tant, eh? N'obro una qualsevol. A veure si vol. Vale, ja la tinc aquí. Funciona el que dèiem, molt semblant. Aquí a l'esquerra tinc tots els menús, amb totes les opcions que també tinc, molt semblants, però trobo que n'hi ha menys. Val? De text, per exemple, tinc aquestes d'aquí i... Ah, no, mira, sí que n'han posat més. No, mira, fins aquí. N'hi ha, eh? O sigui, són suficients, però a Canva, per exemple, hi ha moltes més. I això amb tot. Jo trobo que és amb tot. Però què té de bo aquest? Aquest és que... Aquest sí que treballa com per blocs, d'acord? Jo tinc aquests blocs i ara aquí, per exemple, dic, però mira, encara vull més informació. Doncs simplement afegeixo aquest bloc d'aquí. I això d'aquí, a més, jo puc fer-ho més estret, puc fer-ho més gran, com m'interessa. Aquí sí que no tinc limitació. I aquí ja puc afegir la informació que vulgui. I inclús me'n puc anar cap aquí i buscar que directament sigui d'una template. I dic, doncs què li vols pujar aquí? Doncs això, per exemple. I ja me l'ha omplert, me l'ha emplenat, d'acord? Jo ara la puc fer més gran, si vull ficar més text aquí. Amb això sí que dona molta més facilitat, d'acord? Bueno, són exemples simplement perquè sapigueu una miqueta per on es belluguen aquestes eines. I que després cada una té unes parts, tot i que totes s'assemblen molt, unes tenen unes parts positives i altres tenen altres positives, no? L'eina perfecta moltes vegades costa de trobar. Simplement que segons el que hagueu de fer, sí que haureu de decidir si una o una altra. Sí? I per mostrar-vos ja... Ai, perdoneu. Per mostrar-vos ja l'última, aquesta d'Infogram, treballa també molt semblant, però l'obro un momentet, tot i que potser el més interessant... Bueno, a veure si tinc... Mira, aquí teniu també infografies, teniu diferents templates també, i mira, agafo blanc, una de blanc. Aquí sí que et diu que totes les que feu a la versió gratuïta són públiques, és a dir, no són privades teves. Si vols que siguin privades, ja sí que les has de pagar. Són públiques, és a dir, qualsevol persona hi podria arribar. No és fàcil tampoc que t'hi arribin, però la URL que et donen és pública, no la pots simplement dir aquesta URL és on la puguin veure aquestes persones, no. I aquí, això, el seu punt fort són aquestes d'aquí, d'acord? Tota la part aquesta de gràfics. I fixeu-vos, doncs jo què sé, per exemple, doncs aquesta d'aquí. Si agafo aquesta d'aquí, és tot molt fàcil. Aquí teniu per ficar
les dades, d'acord? D'aquí, doncs, ho tenim, fica't així, New York, Bangkok, són totes aquestes que es corresponen aquí, amb tota la informació. Jo des d'aquí directament es podria canviar o afegir més columnes, el que vulgui. Lo bo d'això, aquí m'ha fet com una mena de... Ah, mira, aquí passa aquest vídeo que et vagi recorrent els diferents anys. O sigui, està molt ben pensat, sobretot amb la interactivitat. I després, aquest, doncs, no és l'exemple perfecte, us volia ensenyar, a veure aquest, per exemple. Aquí, doncs, tens, per exemple, diferents pestanyes i quan algú clica, veieu que s'adapta al moment. D'acord? Inclús a vegades teniu la llegenda i podeu anar clicant què és el que voleu veure en aquell moment i us ho va adaptant tot. Està bé per aquest tipus de dades. Val? Bueno, se'ns acaba el temps. Crec, més o menys, el que us dic, no és que aquestes siguin les millors, ni molt menys, simplement és un tastet perquè sapigueu quin tipus d'eina 2.0 podeu utilitzar per treballar amb aquestes infografies. I ja per anar acabant, el que us mostraré és, molt ràpid, l'última secció. L'última secció, que és molt llarga, que són diferents recursos visuals, els que us deia. No tinc ni idea de per on començar, no sé què he de fer, no sé com combinar colors, que no sé ni combinar els meus mitjons, doncs aquí simplement teniu algunes pautes que us poden ajudar, d'acord? Doncs psicologia del color... El que us dic, això quan fem la formació de 3 hores sí que ho veiem. Ara us ho deixo aquí perquè ho pugueu revisar vosaltres, d'acord? Simplement això, que podeu combinar els colors segons també el camp o sector que us interessi. Si parleu de medicina, doncs haureu d'utilitzar, o haureu d'utilitzar no, o sigui, recomana o habitualment s'utilitzar el color blau i el color verd, d'acord? I ho diuen aquí així. Doncs simplement perquè tingueu una pauta de dir, doncs vale, perfecte, no sé quin color agafar, però millor agafo el verd perquè em diuen que aquest encaixa millor amb el que vull explicar jo, no? Bé, teniu molta informació. Tot això d'aquí són enllaços, també, d'acord? Són enllaços a recursos que us poden ajudar, doncs, en aquest cas, a com combinar colors millor, no? O directament paletes de colors que et diuen aquest color, aquest, aquest i aquest, queden sempre bé. Per tant, doncs perfecte, ja m'agrada, n'utilitzo aquests. Simplement per facilitar la tasca. Després parlareu, també tindreu aquí de text, com combinar les diferents famílies de fonts, no? Com a importants, les que tenen serifa i les que no. Les que tenen serifa són les que tenen aquests arreglos aquí al final, les que tenen sense serifa, doncs, bueno, diferents pautes, utilitzar com a molt 2 o 3, fer-ho sempre simple, diferents, les mides que heu d'utilitzar, icones, on trobar icones, teniu enllaços aquí amb bancs amb icones, cliparts, el mateix amb imatges, en splash, pixels, hi ha moltíssims, però aquests sí que els posem aquí que són totalment gratuïts i que es podeu utilitzar les imatges sense ningun tipus de problema. Imatges, diagrames, una altra forma també de representar la informació. Com us deia abans, aquí tenim l'Smart Draw, el FreePic, que també podem trobar moltes coses que siguin gratuïtes. I és una mica diferents formes per fer més visual, més agradable, aquella informació que hagueu d'afegir. Mapes, que són una miqueta més complexos, però a l'Smart Draw també teniu alguns dels mapes que podeu utilitzar. I gràfics, no? Això també ja ho deia. Mira, aquí hi ha un exemple. Aquest exemple és el CRAI. Aquí són les portes obertes i aquest està fet amb Infogram, d'acord? Llavors veieu que aquí sí que ens porta a la pàgina de l'Infogram i després, des d'aquí, doncs en tot moment, veieu que jo puc... O sigui, la gràcia que té és que jo puc treballar de forma interactiva i dir quina informació vull veure. Doncs mira, m'interessa veure solament Vallisens i Catalunya. L'altre ho trec i ho comparo molt ràpid. Tant perquè el mateix usuari que ho segueix pugui fer aquesta interactivitat, com si també és una molt bona eina per si heu de presentar les dades vosaltres i segons aneu fent el discurs, aneu introduint coses, traient coses, aneu fent la comparativa, etcètera. Dona informació quan passes pel damunt... Bé, està bé, per aquestes coses està molt bé. D'acord? I després aquí hi ha com a resum una miqueta quin és el procés de creació. Són 2 infografies també. D'acord? També ho deixo per vosaltres perquè ja anem tard. Teniu feina. Sembla que us donarà molta feina. I això, que qualsevol dubte que tingueu, qualsevol cosa, ara quan reviseu, si teniu temps de revisar totes aquestes eines i totes aquestes pautes, etcètera, qualsevol dubte que tingueu, no tingueu cap inconvenient en escriure'm i contactar amb mi i jo encantat de poder ajudar-vos. Molt bé, doncs això és tot el que teníem. No sé si hi ha alguna pregunta, si ha anat molt ràpid.
Hi havia molta informació, però tan poca estona. És molt interessant, Jordi, tot el que has explicat. I la veritat és que, ara que no sé si perquè estic en procés de tesis i tot això, però m'has donat moltes idees que m'agraden molt. Sí, per presentar aquest tipus de dades que va superbé, va molt bé. Sí. Això, qualsevol cosa, qualsevol dubte que surti o que tingueu, doncs contacteu amb mi, sense problema. D'acord? Gràcies, Jordi. Molt bé. Agrair-vos molt a tots l'assistència. Ah, i recordeu que ara heu d'emplenar d'aquí de l'espai del webinari Stack, d'acord? Per certificar l'assistència. Molt bé, gràcies a vosaltres.